Poltergeist-Purs. L'entrevista. Empordà Esports. Nosaltres que continuem el nostre programa d'avui i per tancar la nostra edició el que farem serà anar a parlar del món de l'arbitratge. Ho farem amb un àrbitre figuerenc, un àrbitre doncs, que la temporada passada debutava a la tercera divisió, enguany ho farà en aquesta nova tercera Real Federació Espanyola, i estem parlant d'en Pol Arenas, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Pol, molt bon vespre. Bon vespre, Dani. Bé, bé un, com dèiem, aquest proper diumenge encetes la teva segona temporada ja a la tercera divisió. Explica'ns una mica com estàs hores abans del debut, diguéssim. Un partit al Narcís Sala entre el Sant Andreu i la Pobla. Explica'ns una mica com afrontes aquest encontre. Doncs molt il·lusionat abans de tot, que és la setena temporada i l'encabro amb més il·lusió que mai. La segona temporada ja la tercera divisió. I sobretot intentar millorar el rendiment de la temporada passada. La tercera divisió respecte a la primera catalana, el canvi és bestial. Nivell de jugadors, en quant al ritme de joc, en quant a la repercussió de qualsevol acció que es pugui donar en un partit. I la veritat que amb moltíssimes ganes d'arrencar, i més en un camp com el Narcís Sala, ja vaig tenir el privilegi d'anar l'any passat. I la veritat que partit maco per començar, moltes ganes. Ho comentaves tu ara, 7 temporades fa que estàs en el món de l'arbitratge. Com arriba aquest moment en què decideixes agafar el xiulet i inscriure't al col·legi d'àrbitres? Explica'ns una mica. Sí, doncs la veritat que en el meu cas, a diferència d'altres companys, no podria dir que és vocacional. Jo, de fet, des dels 5 anys fins als 16 he estat jugant de porter, dels quals 9 anys han sigut en el Figueres i 2 anys en el Gironès Sàbat. La veritat que jo, 8 anys enrere, mai m'hagués imaginat deixar de jugar de porter per agafar el xiulet. Això va, mira, de ben senzill. Vaig entrar a la pàgina de la federació per veure els resultats de la meva categoria i casualment em vaig trobar amb un anunci on es buscaven nous àrbitres per arbitrar aquí a la demarcació de Girona. Aleshores, per curiositat, sempre la veritat que m'ha tret bastant la figura d'àrbitre, però mai fins al punt de voler entrar a arbitrar. Simplement per la curiositat vaig intentar accedir, aleshores vaig aprovar l'entrevista i vaig fer el curs amb en Paco Cardosa, la veritat que em va agradar bastant. I el primer any, un cop entro a arbitrar, ho compagino amb el futbol. És a dir, jo aquell any ja estava jugant al cadeta del Figueres amb en Marcel Icoto. Un any a nivell col·lectiu espectacular. Vam quedar segons a la preferent a punt de pujar a divisió d'honor. I si no és per en Rafa Pérez, jo ara mateix segurament seguiria jugant de porter. La veritat que en Rafa Pérez va ser qui em va convèncer de deixar el futbol. Una decisió bastant... Disculpa, que se m'ha tallat. Doncs una decisió que em va costar bastant d'assumir, perquè al final quan estàs jugant uns anys de porter i només amb una temporada d'arbitratge ja t'estan plantejant el fet de deixar-ho. Però bueno, vaig fer cas amb en Rafa Pérez, em va dir que tenia molta projecció. Vaig decidir apostar per aquí, perquè la veritat que arbitrar també estic molt còmode i em sento molt a gust. La veritat que és una disciplina que m'emplena moltíssim i la veritat que no me'n penedeixo gens. No me'n penedeixo gens. Sí que és veritat que a vegades parlant-ho amb amics, no, diríeu, pues, tant de bo pogués compaginar ara el jugar de porter amb arbitrar, però posats a triar no me'n penedeixo gens d'aquesta decisió. La veritat que va ser un encert. El fet d'haver jugat de porter, en aquest cas, sempre ajuda a posar-te a la pell dels jugadors? Quan... Per descomptat. Per descomptat, sí. Jo crec que el fet d'haver jugat a futbol i el fet de ser un malalt, no, d'aquest esport, de veure tants partits, ajuda a entendre millor les diferents accions que es puguin donar en el transcurs d'un partit i sobretot en aquestes categories, que són pràcticament semiprofessionals, com és la tercera divisió, jo crec que la comprensió del joc és molt important en un àrbitre, molt important entendre les diferents emocions per les quals pot passar un jugador al llarg del partit. No, jo crec que ens ajuda a ser més propers. Sí, jo crec que és un gran avantatge el fet d'haver jugat a futbol. I no tant el fet d'haver jugat, sinó, bueno, amb tota la modèstia, jo he tingut la sort d'haver jugat a divisió d'honor, d'haver jugat a categories com a preferent,
que és un futbol, no, similar al de la tercera divisió, no, guardant les distàncies, però bueno, pel fet d'anar a jugar a camps de Barcelona, és una altra cultura futbolística, i la veritat que sí, que jo crec que aquests àrbitres que hem jugat a futbol i passat per aquest tipus de categories podríem partir amb cert avantatge respecte als altres, en aquest sentit. Recordes quin va ser el teu primer partit com a àrbitre, Pol? I tant, Pont de Molins contra Vilajuïga, un a la vida segona divisió. I què? Com el vas treure? Home, doncs, la veritat que, clar, el problema de l'àrbitre és que a tu et formen físicament i et formen en quant a nivell teòric, tu coneixes la teoria, però després al final, en quant a la pràctica, et donen una motxilla, arribes al camp i tu no has practicat el xiular una falta, el marcar un saque de banda, és tot molt nou, no és com un nen que s'apunti a jugar a futbol, que faci primer 2 mesos d'entreno, no? 2 mesos de contacte amb la pilota i pugui anar al partit més rodat. Clar, jo em vaig presentar en un camp, no havia mai tocat un xiulet, no sabia... No tenia l'agilitat, no?, per marcar els fores de banda, per marcar les faltes, les avantatges, la veritat que anava molt perdut. Però bueno, jo a base de posar-li ganes, també sí que és cert que aquí a Figueres tenim la sort, en aquell cas estava en César Romero al camp, i tenim la sort de que tant directius com companys em van fer un seguiment i d'un partit a l'altre doncs anar corregint el que m'anaven comentant. Però la veritat que m'encantaria veure'm ara el primer partit perquè segur que seria un espectacle i més aviat negatiu. Comentàvem al principi, la temporada passada vas debutar en aquesta tercera divisió, vas quedar cinquè, hi ha hagut aquesta temporada 4 col·legiats que han passat a Madrid. Els reptes d'aquesta temporada quins són? Quedar, superar aquest cinquè lloc de tot Catalunya? Evidentment, jo dedico moltíssimes hores i molt de treball de cares de les proves tant tècniques com les físiques, que tenim 4 al llarg de la temporada dins d'aquest programa de talents, i evidentment tot aquell treball i sacrifici va destinat a intentar estar algun dia a la segona divisió B. Mentiria si et digués que l'objectiu és un bon any, no, per mi l'objectiu és estar el més amunt possible. Si l'any passat amb aquest treball em va donar per quedar cinquè, l'objectiu d'aquest any és aplicar tota la millora, no?, que m'han anat dient els informadors en quant als partits, que jugui en el meu favor l'experiència de la temporada passada tercera. També vaig tenir el privilegi de fer un partit de play-off entre el Granollers i el Sant Andreu, precisament, i per mi l'objectiu és intentar passar a la fase final de Madrid i si tinc sort, doncs poder donar el salt a la segona B. És molt ambiciós, a la tercera divisió els companys tenen un nivell bestial, tots els companys es preparen pel mateix, al final una cosa és tenir l'objectiu i l'altra és la pràctica que es pugui donar. És molt complicat, però bueno, si no és aquest any que sigui el següent, i si no, jo crec que tard o d'hora, si li dedico el treball que requereix aquesta professió, jo crec que tard o d'hora es podria aconseguir. No sé quan, però com abans sigui, per mi millor, evidentment. D'altra banda, Pol, ens comentaves al principi que tu vas veure un anunci a la pàgina web de la Federació mirant els resultats que s'anava a fer un curs. Ara, de cares a aquest mes de setembre-octubre, s'iniciarà un nou curs. Què li diries a un jove que estigués escoltant, per exemple, el nostre programa d'avui i que digués, ostres, vull provar-ho, li recomanaries? Explica'ns una mica la teva recomanació, quina seria? Sí, per descomptat que li recomanaria. A més, aquí a Figueres som un col·legi, som 30-35 àrbitres, dels quals la majoria som gent jove, de 18 anys, 16 anys, 20 anys, i som pràcticament una família. També hi ha veteranos que estan sempre al peu del canó per ajudar-nos en tot, i la veritat que, d'alguna manera, m'agradaria desmuntar el tabú, no?, de que l'àrbitre és una persona solitària, que va al camp, que no, que és molt diferent a un equip, no? N'estàs dia a dia amb els teus companys. Nosaltres, per exemple, ens reunim pràcticament 3 cops a la setmana amb els companys, 2 a les pistes d'atletisme on tenim els entrenaments i divendres que tenim les classes teòriques. Al final, en quant a ambient, super recomanable, coneixes a persones excepcionals. I en quant a l'arbitratge, a mi, per exemple, jo vaig començar a arbitrar amb 15 anys i jo crec que m'ha portat molt l'arbitratge, sobretot en el sentit que des de ben jove ja he començat a tractar amb gent gran. Al final tu arribes en un camp amb 15 anys, et trobes amb un delegat que té
50 anys, 45 anys, clar, jo fins aleshores l'únic tracte que tenia amb gent gran era amb els pares dels meus amics. I jo crec que t'ajuda a madurar. El fet de ser àrbitre, tens la responsabilitat que cada dissabte i diumenge tens uns partits, els quals, si se t'ha designat per un partit, no, el que no pots fer és no presentar-te. És a dir, se t'imposen una sèrie d'obligacions, se t'imposen, d'alguna manera, ja t'obligues a estar bé físicament per aprovar les proves físiques i teòriques. I a més, amb 16, 17 anys, quan la majoria dels teus companys no treballen, et dona una certa independència econòmica, no? Perquè jo al final tenia 16, 17 anys i veia que anava fent partits, anava guanyant calés, i els meus companys no tenien pràcticament ni un duro, no? Perquè al final, quan tens 15 o 16 anys, o treballes a l'estiu o vius dels teus pares. En qualsevol cas, que no es malinterpreti això. Si algú que m'està escoltant busca diners, que no entri a l'arbitratge pels diners, perquè al final acabarà molt cremat. És a dir, fer 4 o 5 partits a la setmana, si no t'agrada el futbol, si no t'interessa això, no està pagat. M'entens què et vull dir, Dani? Jo crec que ha de ser algú, gent que li agradi el futbol, gent jove, amb ganes d'intentar treure el cap cap amunt al futbol, gent que de categoria cadet, juvenil, que juguin en algun club d'aquí. Jo crec que seria ideal, no? Sempre i quan s'hagi sentit curiositat per la figura arbitral. A més, qui digui, hòstia, doncs poder a mi no m'interessa perquè, mira, jo jugo, no sé, posar l'exemple, el juvenil del Roses i no vull deixar el juvenil. Que no s'amoïn perquè tenen una o dues temporades per compaginar l'arbitratge amb el futbol, com vaig fer jo. Aleshores, jo ho recomanaria molt i al final, en base, amb treball, amb dedicació, doncs és possible assolir reptes alts, no? Com és el meu cas la tercera divisió, com és el cas d'en Jan, un company meu que va començar aproximadament com jo, que també ha pujat aquest any a la tercera divisió. Aleshores, jo ho recomanaria molt. Almenys, algun dia, si algú vol venir, estem allà al comitè d'àrbitres de Figueres, i si algú vol venir a demanar informació o em vol contactar, doncs evidentment que estaré allà per resoldre qualsevol tipus de dubte. Doncs Pol Arenas, de veritat, moltíssimes gràcies per haver-nos atès, de veritat, desitjar-te moltíssima sort en aquesta segona temporada ja a la tercera i que quedis el més amunt possible i esperem tornar a parlar al llarg d'aquesta temporada amb tu perquè ens expliquis com van les coses. Perfecte, Dani, jo ja saps que estaré encantat, ha estat un plaer. Doncs nosaltres, que parlem del món de l'arbitratge, posem punt i final aquí al nostre programa d'avui. Hem superat el punt horari de 3 quarts de 10 del vespre i parlant amb en Pol Arenas que finalitzem aquesta nostra edició d'aquest divendres 17 de setembre del 2021. Nosaltres hi tornarem el proper dilluns a partir de les 8 del vespre amb tot el resum de tots els partits que s'hagin disputat aquest cap de setmana amb protagonistes. Que passin un molt bon cap de setmana, rebin cordials salutacions de qui els ha acompanyat des del punt horari de les 9 del vespre fins ara mateix, un servidor, Dani Pagès. Des de Ràdio Vila Sacra, Dani Pagès i tot l'esport.